fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'ha atrapat quan cau la nit. I el matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'ha atrapat quan cau la nit. I el matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. Vamos! Oi, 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 ja, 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 jo soc músic de carrer. Oi, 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 el teu pas soc crit a l'aire, ai, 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 deixo l'alegria a l'aire. Oi, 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 per quan vulguis mal, oi, oi, ja, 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 que s'encenguin els tambors. Oi, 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 al ritme de la tempesta. Ai, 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 t'he buscat entre la festa. Oi, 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 perquè explotin al teu cos. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra assistència. Docents d'altres centres educatius, referents de CRP d'arreu de Catalunya, companyes tècniques del Departament d'Educació, mestres pedagogs, caps de servei, subdirectors, inspectores, inspectors, director general, honorable conseller, moltes gràcies per la vostra assistència. Moltes gràcies també a aquelles persones i entitats vinculades al món maker i especialment a l'equip del Fab Lab Barcelona, amb qui hem compartit la visió del faig des del primer dia. Gràcies també a les persones i entitats capdavanteres en la recerca i compromeses amb la sostenibilitat i el bé comú, les quals també esteu interessades en col·laborar amb el faig i ens acompanyeu aquesta tarda. Gràcies, amics i amigues, per ser aquesta tarda amb totes nosaltres. La veritat és que ens fa molta il·lusió compartir amb tots vosaltres l'essència del faig. Un programa que pretén educar als joves i als nens i a les nenes per poder arribar a ser persones crítiques, responsables i transformadores del seu entorn. Elles són la clau per abordar els reptes i desafiaments socials de les nostres comunitats. I no només perquè tinguin el seu futur a les mans, sinó perquè, a més, ja des de l'escola primària, donen idees i solucions sorprenents, creatives i innovadores. És per això que, sobretot, ens fa moltíssima il·lusió compartir aquesta tarda amb totes vosaltres, nenes i nens, noies i nois. Moltes gràcies per estar aquí. La raó de ser d'aquest programa Faig que explicarem avui sou vosaltres. Sou el motiu pel qual hi ha tantes persones aquí reunides. I és que amb les vostres preguntes, amb les vostres idees genials, amb totes les coses que sou capaces de fer amb les vostres mans, amb les vostres ments i amb els vostres cors per canviar el món, ens inspiren moltíssim i és el sentit de la nostra feina, de les mestres. Moltes de vosaltres ja ho sabeu, però us ho volem tornar a dir. Perquè vosaltres, la gent petita i la gent mitjana, com la que ens acompanyeu avui aquí, teniu al cap les idees per millorar la vida de les persones i per millorar el planeta. Sí, sí. I necessitem la vostra imaginació. La vostra imaginació per veure que hi ha altres mons possibles. La vostra imaginació per poder acceptar els reptes del dia a dia de la nostra escola, del vostre institut, del vostre barri, de la vostra ciutat, del vostre poble. Gràcies a la vostra imaginació, els reptes són somnis que es poden convertir en realitat. En definitiva, Iris, agafant les paraules del filòsof Josep Maria Esquirol, tenim molt a fer i molt a dir plegades a nosaltres per fer d'aquest món més món i de les humans més humans.
Volíem comentar-vos que si a algú li falta cadira, perquè no esperàvem tanta gent, al darrere hi ha preparades unes taules amb unes cadires que eren per una dinàmica posterior, però si algú necessita podeu anar a seure allà al darrere, d'acord? I per començar doncs, hem començat ja amb la veu de l'alumnat perquè hem sentit aquí el grup Rockin, que és de l'ESO de l'Institut Jaume Cabré de Terrassa, i que si ara volen tornar a pujar i ens volen tornar a fer una altra cançoneta, els tornarem a escoltar. Moltes gràcies. Faran Diamonds. Endavant. Shine bright like a diamond. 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 Fine light in your beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first I felt the energy of sorry age. How so the light is starts to shine bright. And tonight you and I were beautiful like diamonds in the sky. How do I? So what did I? We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright in the universe as we moonshine memory. Feel the warmth forever die. We're like diamonds in the sky. You're shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first I felt the energy of sunny air. How so the light is starts to shine bright. Tonight you and I were beautiful like diamonds in the sky. I do so I lie. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Moltes gràcies. Hola, moltíssimes gràcies, ja heu marxat, però volíem felicitar-vos a dalt. Gràcies per regalar-nos aquest moment musical tan ple d'esperança, carregat d'esperança, i tota aquesta estona que heu estat fent el vostre concert. Després ens continuarem sentint, tindrem més temes del grup Rockin, de l'Institut de Jaume Cabré de Terrassa. Abans de continuar, volem comentar-vos... Aquesta fulla té una pregunta i també té una paraula, segurament, sí? Ens servirà per fer aquesta experiència d'aquesta tarda immersiva, perquè ja sabeu que no és el mateix veure-ho que viure-ho. Doncs avui viureu un trosset del faig.
És una sorpresa. Es fan esperar les sorpreses. Hola, hola. Ara. Com podem controlar la creació de tecnologies útils que no ens facin inútils a les persones? En un futur, els joves tindrem recursos laborals i econòmics per ser autònoms? Com podem canviar el sistema educatiu per preparar-nos pel món fora de l'escola? Podríem crear una ONG des del centre. Joves, on està la nostra veu? Adults, ens escolteu? Tenim moltes coses a dir. Com la computadora quàntica ens pot ajudar no només a resoldre problemes matemàtics, sinó en problemes del nostre dia a dia? Seria una solució per al planeta que les entregues de missatgeria es fessin en drons? Per què les gegantes porten flors i els gegants espasses? Com aconseguir o enviar informació a temps real per salvar vídeos o obtenir informació confidencial? Si els costs de la vida s'apugen, els sous no, quin futur ens espera als nens i nenes? Déu-n'hi-do, Iris, quines preguntes. I ara M'han què fem? remogut moltíssim. M'han fet pensar, m'han fet posar-me a l'acció, no? Alguna cosa s'haurà de fer per tot això. Tenen tota la raó fent-se aquestes preguntes l'alumnat. Doncs amb aquestes preguntes, que no són massa fàcils de respondre, donem la paraula i la benvinguda a la secretària de Transformació Educativa, la senyora Núria Mora, i al director general d'Innovació, Digitalització, Currículum i Llengües, el Joan Cuevas Expósito. Bona tarda, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bona tarda. Sí. Bé, bona tarda. La secretària i jo mirarem de ser breus perquè volem que els protagonistes sigueu tots vosaltres i les experiències que s'han d'exposar, però sí que us volíem llançar alguns missatges clau. Jo em focalitzaré sobretot en el perquè, en el propòsit de l'impuls d'aquest projecte, d'aquest programa, i la secretària parlar més dels coms, no? De com ho podem o com plantegem tirar endavant. Sobre els perquè, sobre el propòsit, el primer dels elements que volíem reflexionar és que quan mirem documents o mirem documentals sobre quin és el món que ve, ens pot agafar cert vertigen, molta incertesa, reptes molt reptadors, valgui la redundància, canvi climàtic, eficiència energètica, tema energètic, el canvi de la demografia, i això ens pot fer quedar-nos bloquejats i quedar-nos en fred. La idea d'aquest projecte és intentar que els desafiaments i els reptes els puguem doblegar i no s'acabin configurant com amenaces, sinó s'acabin configurant com a oportunitats. Com ens podem avançar, com podem repensar i com podem aprofitar aquests reptes que tenim al davant, amb esperança, fer-ho amb esperança perquè realment quan es parla que en el futur hi haurà menys energia i més cara, doncs també sabem que podem viure amb menys energia i ho podem fer amb més benestar de com estem vivint actualment. I a més pensem que pensar en aquests reptes ens ha de permetre no assumir acríticament allò que ens ve, sinó assumir proactivament allò que ens ve i, per tant, poder reconfigurar, determinar el futur. Per posar alguns reptes, per posar alguns exemples, quan es parla d'energia, el que us comentava, una energia més escassa i més cara, doncs potser això ens permet
produir energia de proximitat, més verda i ser més eficients en el consum energètic i viure amb més benestar del que estem vivint actualment. Sobre l'increment del preu del transport, doncs potser això ens permet produir amb més proximitat, donant més feina, donant més oportunitats i contaminant menys en el transport i ens permet reaprofitar més el que ara mateix produïm, fent que l'obsolescència d'aquelles màquines que fem servir, que els mòbils no se'ns espatllin als 4 anys, sinó que puguin durar molt més. O, per exemple, un dels temes que sembla que passarà d'aquí 10 o 15 anys, que és que l'esperança de vida es pot allargar de 80 a 100 anys en molt poc temps. Doncs això pot ser una gran oportunitat de viure millor, de tenir una vellesa molt més activa, de tenir una demografia diferent i, per tant, com anem repensant tot el futur en base a tots aquests reptes de futur. També volem tenir en compte que és un moment complicat pel conjunt de la societat, ho estem veient a nivell internacional, i especialment pels centres educatius i pels docents. Tot el món occidental, especialment el món occidental, està vivint un moment de molta tensió sobre el sistema educatiu. Se li exigeix molt al sistema educatiu, amb temes de benestar emocional, de salut mental, d'eficiència energètica, de gènere. La primera palanca de canvi per afrontar tots aquests reptes sempre sol ser el sistema educatiu i, òbviament, això tensiona el sistema educatiu. I, per tant, pensem que empoderar els centres, que sigui el centre educatiu i els docents amb l'alumnat i amb les comunitats educatives qui entomi aquests reptes proactivament és la millor de les maneres d'afrontar aquest futur que ve. Molt bé. I bé, d'on partim? Doncs partim de reptes a 10-15 anys. No ens podem plantejar que és una cosa que podem fer eternament, no ens podem plantejar tampoc que ho hem de fer tot per demà. I ho hem de fer sense aquesta mirada d'ulls d'adult. Hem d'acompanyar els nostres alumnes a ser responsables de les decisions que estem prenent de manera col·lectiva perquè donin aquesta resposta que necessitem a nivell social. Els nostres alumnes, aquestes petitetes persones que veiem per aquí, ja creixen amb aquests reptes, viuen en aquest dia a dia, amb tota aquesta problemàtica que ens ha comentat el Joan. Aquests problemes hem de ser capaços d'abordar-los sense por i d'abordar-los amb una mirada transformadora, que ens porti a prendre les millors decisions per fer realitat tot això que ha d'anar passant a tots els estrats socials, des de l'escola com a focus, com a niu, però que ha de permeabilitzar tota la societat. En què comptem? Comptem amb ecosistemes molt rics, en el món municipal, a les comunitats educatives, amb entitats, comptem amb la tecnologia i el que hem d'aconseguir és que tot això estigui al servei d'aquesta transformació i d'aquest canvi. Necessitem construir identitats individuals i identitats col·lectives. Hem de fer que tothom es cregui partícip actiu d'aquests canvis. Moltes persones en molts llocs petits fent petites coses poden canviar el món i això és el que ha de passar amb aquest projecte, això és el que volem que passi. Persones que desenvolupin competències, que desenvolupin aquesta identitat, que es vegin actius reals a nivell individual per generar un gran canvi col·lectiu. Com es fa des dels centres? Pràcticament tots els centres que esteu aquí ho sabeu, ho coneixeu i ho feu cada dia. Aprenentatge basat en projectes, problemes, reptes, situacions reals i contextualitzades. No cal que anem a buscar un gran imaginari de situacions perquè les tenim a la porta de casa. Passen cada dia i passen a les nostres comunitats educatives. Com ho farem possible? Doncs amb equipament tecnològic. Però quan diem equipament tecnològic no diem només en pantalles, no diem només en plataformes tecnològiques. Parlem de tot aquest equipament que ens ha de posar al servei les dades, el coneixement, que ens ha de permetre tot el que deia el Joan, substituir aquesta obsolescència programada, posar en marxa tot el coneixement per fer que això sigui possible. I per tant, tenim un repte com a persones, però tenim un repte com a país. Tenim un país molt ric, des del món municipal, des de la participació de les famílies, des de l'associacionisme, des de les entitats que hi ha als municipis, des de les administracions amb la responsabilitat que ens pertoca a cadascú. I per tant, avui fem aquesta crida. Fem la crida a centres educatius, fem la crida a comunitats educatives, al món municipal, al món universitari, a l'ecosistema d'entitats que hi ha al voltant, perquè o ens hi sumem tothom o això no serà possible. Moltes gràcies per ser aquí, gràcies per engrescar-vos amb aquest projecte FAIG
I recordeu que moltes persones petites en molts llocs petits poden fer molts grans canvis. Que passem molt bona tarda. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Núria i Joan. Crec que amb les vostres paraules ens heu transmès una de les idees claus que formen part de l'essència del faig, és entendre la incertesa com una oportunitat per reinventar-nos, per reimaginar-nos, per actuar en comunitat, per construir presents i futurs més justos i més equitatius amb les persones i amb el planeta. Com seria una ciutat sense contaminació? Com fer que tot el món tingui accés a aigua potable i aliments? Quines conseqüències tenen una ciutat amb pocs espais verds? Quins rius volem? Com afecta la falta d'aigua i les restriccions en els ecosistemes del nostre entorn i el món? Podem crear cotxes reciclables? Què passarà d'aquí 10 anys amb les illes de plàstic que hi ha al mar? Què podem fer? Han tallat molts arbres a la ciutat. Què podem fer? Com podem fer que l'aire del pati sigui net? Com podem fer créixer una planta amb el mínim d'aigua possible creant un nanorobot? Fins i tot en nanorobots. Els robots es pregunten. Però és que aquestes preguntes a mi m'han deixat sense paraules. Ja no sé què més poden pensar aquesta canalla. Què podem fer? Potser que busquem alguna experta que potser ens pot ajudar a comprendre millor. Sí, home, la Cori Calero, que l'he vist per aquí. Ah, sí, la Cori Calero de TV3. Sí. Mira-la, la tenim aquí. Bona tarda, un fort aplaudiment per la Cori Calero. Gràcies per venir. Mira, em senten bé. Sí. Ho dieu com si em conegués tothom, no sé si és així, però vaja, suposo que després d'avui sí que em coneixereu. Espero no avorrir-vos, però que us quedeu amb una impressió i que em recordeu durant molt temps en positiu. Us presento una miqueta la Cori Calero. És periodista ambiental i divulgadora científica, actualment reportera dels serveis informatius de TV3, especialitzada en medi ambient i crisi climàtica des de fa més de 15 anys, que encara ni se'n parlava, no?, de tot això gairebé. Sí, se'n parlava, sí, però d'una altra manera us ho explicaré. Ah, d'acord. És autora de diversos articles i de llibres, com l'últim, titulat Si el cel es tornés vermell, que tracta de com la humanitat rep, canalitza i reacciona envers l'emergència climàtica i la informació que ens n'arriba. Bé, doncs és un plaer tenir-te aquí, Cori. A vosaltres. Moltes gràcies, Cori. A vosaltres. Us he de dir que estic molt contenta que m'hagueu convidat i que hagueu muntat tot aquest sarau, que sé que porteu molt temps treballant-hi, molt dur, perquè quan a mi em pregunten, per exemple, què hem de fer per frenar la crisi climàtica, i ja no només l'emergència climàtica, sinó una emergència ambiental, perquè és una emergència ambiental, aquesta pregunta, que podria abarcar una resposta infinita i molt complicada, molt complexa, en realitat es resumeix d'una manera. L'eina principal és la divulgació i la sensibilització. Imagineu-vos l'eina que teniu a les vostres mans les persones que sou aquí avui. L'eina més potent per frenar aquesta emergència ambiental, que és que ho engloba tot. I la base quina és d'aquesta emergència ambiental? Intentarem descobrir-ho avui. És una de les coses que em vaig proposar jo quan vaig escriure aquell llibre que hi ha aquí. Ara fa un temps, es va publicar fa una mica d'anys, però el vaig començar a escriure i jo ja em dedicava a la divulgació de crisi climàtica. Era una cosa que es considerava macarrònica, ara potser esteu fins i tot sobreinformats sobre crisi climàtica, emergència climàtica, però fa 3 anys
els que ens dedicàvem a això i fins i tot els científics ens titllaven d'exagerats, tremendistes. Desgraciadament, la realitat que vivim tots ens ha fet veure a tothom, ja ningú pot negar que estem immersos en això i que està anant més ràpid. De fet, si us preguntés ara per aquí, quins signes de crisi climàtica, d'emergència climàtica, de canvi climàtic, com li vulgueu dir, és igual el nom que li posem, heu notat? No sé si us ho sentiria, però aixecaríeu moltes mans i segur que la primera cosa que diríeu és aquesta sequera tan greu que estem patint des de fa 2 anys. I és que la realitat ens ho ha posat davant dels nassos. Però us diré que fa molt poquet, nosaltres ens barallàvem amb dades com aquestes, a veure si em funciona això, perquè em sembla que em passa això dels mòbils d'abans, que sou massa gent. Mai és massa gent. Molt bé, si em podeu posar la primera i passar-la i la segona, perquè la primera l'hauré d'explicar, i avui tenim aquí conseller i em sembla que tinc menys temps per parlar. No, és broma. És aquest el llibre, simplement 1,2 graus. Avui he vist que hi ha molts nens i no em vull extendre molt en això perquè seria molt tècnic i potser seria complicat d'entendre, però us ho explico. 1,2 graus és l'escalfament que ja estem. De mitjana, global, a tot el planeta, durant tot l'any, de mitjana. El que diu la ciència que no podem depassar és 1,5, són 0,3. Veieu que estem molt a propet. Doncs si passem la següent diapositiva, veureu que ja treballàvem amb dades com aquestes. Ostres, ens està taladrant amb una gràfica científica. No m'agraden gens, però us diré que vaig fer un test. Jo vaig agafar el meu fill, que llavors tenia 4 anys, i li vaig dir: Nil, tu creus que això la gent no entendrà? Que em diu: mama, quin quadre més bonic. Dic: com que quin quadre més bonic? Sí, mira, una muntanya que va pel mar a l'oceà, a la profunditat, i puja superràpid. Us ho llegeixo molt, ell ho va veure així, realment és això. Aquesta gràfica el que demostra és com han pujat les temperatures vertiginosament de mitjana, no només al planeta, sinó, si veieu la següent diapositiva, a casa nostra, a Catalunya, perquè aquesta altra gràfica que veureu és del Servei Meteorològic de Catalunya. Déu-n'hi-do. Doncs tot i així, els científics, els divulgadors climàtics ens deien que érem uns tremendistes, ens costava moltíssim col·locar una peça sobre aquest tema al Telenotícies. Ara és una altra història, tot i que Déu-n'hi-do encara... Per què Déu-n'hi-do? Doncs perquè crec que hem canviat el punt de vista, no? Ara allò del negacionisme climàtic ja és bastant recambolesc i fins i tot irrisori, però seguim cometent els mateixos errors. Seguim sense actuar com cal, sense actuar amb les eines que necessitem, sense realment actuar fermament contra, ja no diré emergència climàtica, sinó emergència ambiental. Perquè és això el que ens passa. I per què? No sé si heu vist el títol de la presentació, que aquí m'han ajudat les companyes que han muntat tot això a triar-lo, però reconnectem amb la natura. Hi ha una gent, que són científics de l'ONU, que es diuen IPCC i IPCC, que són els científics que assessoren a l'ONU per fer els informes que fan que a tot el món els polítics actuen i que tot el que es mou al voltant del canvi climàtic actuï, que creen uns estudis cada 7 anys. Doncs l'últim tenia en lletres majúscules com a principal eina, a banda de la divulgació i la sensibilització, per combatre el canvi climàtic, la natura. I això no havia aparegut als altres informes. La natura, perquè la base de l'emergència climàtica, de l'emergència ambiental, és que ens hem desconnectat de la natura. Penseu, no? Els éssers humans com vivim? Ens hem creat unes ciutats que mentre que els ocells es fan un niu, no? Perquè estiguin el millor possible, perquè les seves cries prosperin, nosaltres ens hem creat unes ciutats que tenen contaminació que causen morts, que tenen una temperatura més elevada en onades de calor que fora, que causen morts. Estem fent coses que ens van en contra, perquè no hem entès encara que no és que ens agradi la natura per anar d'excursió i fer selfies i tal i penjar-les a l'Instagram, sinó que en depenem, que és un cercle, que en depenem els uns dels altres i que no és un problema del planeta, que acabem amb el planeta, sinó que estem acabant amb nosaltres mateixos. Us he preparat un vídeo que és molt boniquet, d'orenetes, ja ho veureu, però mireu més enllà. En realitat no parla només de les orenetes, sinó de com els éssers, l'empatia, no sé si esteu familiaritzats amb l'empatia, amb tots els éssers amb els que compartim la vida, tots els que vivim, els primers animals nosaltres,
ens interconnectem i en depenem els uns dels altres. La poseu vosaltres? Reparar els nius en un edifici històric, la Casa Museu de l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner. L'edifici està protegit, però elles també. Hi són des de fa molts i molts anys, és a dir, que per aquí deuen haver passat moltes generacions d'orenetes. Ja les estem esperant cada primavera. Fan la feina sota l'atenta mirada d'un ornitòleg i una voluntària del projecte Orenetes, un cens de nius per protegir-les. Estimen que hi ha uns 200.000 nius d'oreneta cuablanca a Catalunya. Jo veig 4 sencers i un trencat. I la lluita per evitar que els nius se'n retirin perquè molesten és constant. Aquí el que està clar és que està terminantment prohibit tirar els nius d'orenetes, tant quan estan ocupats, que això és com evident, però també quan estan buits. I el que s'ha de fer és trucar als agents rurals. L'oreneta cuablanca està en forta regressió. Es calcula que a Centre Europa les seves poblacions poden haver caigut entre un 50 i un 80%. Entre els motius, la contaminació, les persones que no respecten els nius i els en retiren, i també la falta de fang, el material per fer aquests nius, degut a unes ciutats i uns pobles cada cop més asfaltats. Aquestes són orenetes anomenades vulgars, però de vulgars no en tenen res. Són molt escasses i més a Barcelona. Doncs aquestes tenen el niu al barri de Sants, en un pati de llums entre roba estesa. La família es va posar en contacte amb l'Associació de Natura Galantus perquè els ajudessin, perquè hi havia uns veïns a qui els molestava que cantessin al matí. I ara hi tornen des de fa 15 anys. Bueno, va suposar com una cosa com bastant especial, no? I més pensant en això, en un context familiar i amb nens, no? Estem vingudes orenetes, venen des de l'altra punta del món. I cada any tornaran. Em cria aquí perquè Sants, no fa tants anys, estava envoltada de camps. És un animal protegit i que convé mantenir-lo, convé respectar-lo, perquè és un animal que ens ajuda molt en tant que és un consumidor d'insectes molt notable. Concretament, una sola oreneta es menja 1.000 mosquits en un sol dia. Així que, qui no vol tenir el millor insecticida natural i gratuït? Cori Calero, TV3, Canet de Mar. Perquè és que, senyors i senyores, les orenetes, entre altres coses, mengen milers de mosquits en una nit. Per tant, el que aquells senyors que es queixaven perquè no podien dormir els hi molestaven tant, en realitat els estaven netejant allò de mosquits. Us he preparat un joc. Aquests 3 animals, farem com que sou molta gent i no tenim micro per tot i tal, en lloc de preguntar us faré aixecar la mà. A quants de vosaltres us inspiren sentiments positius, tranquils, guais, que aixequin la mà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sense especificar, guais. O altres coses. Diu, són biòlegs. I a quants, tot el contrari. Angoixa, neguit, una mica de rebuig, por fins i tot, simplement no m'agraden, no m'hi banyaria amb això a l'oceà. Va, home, no m'ho crec, aquí no suma, el sí i el no suma. Val. Amics meus, no us sentiu culpables. És normal, és que és la nostra cultura. El problema de la nostra desnaturalització és la nostra cultura. Canviar la cultura, vosaltres us dediqueu a això, és molt complicat. Però amb la vostra feina es comença a canviar aquest punt de vista. Allò que us deia, hem canviat el punt de vista, però seguim cometent els mateixos errors. Si passem a la següent diapositiva descobrireu, tachant, la veritat d'aquests 3 animals, els taurons, els ratpenats i les serps. Això són les morts humanes que provoquen. Els taurons, 10 morts a tot el món. És una mitjana el 2020, però el 2019 era més o menys igual, vaja, pot haver un any una mica més, però 10 morts a tot el món. Pobres aquests 10, no vull dir que no, però 10 morts a tot el món. Quantes morts van provocar les serps? 50.000, home, és una mica més important, no? Quantes morts van causar els gossos? Segur que si hagués, mira, la propera presentació que faci ho faré, una foto d'un gos al principi, tots haguéssiu aixecat la mà com que a mi m'encanten també, evidentment, però les xifres de vegades ens enganyen. Els gossos provoquen de mitjana cada any a tot el món 25.000 morts. Però ara veureu qui són els grans assassins de persones humanes del planeta? Anem a veure-ho. Les persones. I això, que aquesta xifra no inclou els morts que provoquem perquè provoquem contaminació, perquè provoquem escalfament del planeta, perquè de calor es mor gent, perquè per migracions climàtiques per falta d'aigua es mor gent. Aquí només hi ha morts violentes, morts directes, guerres, assassinats, etc.
I els mosquits, els grans assassins de la humanitat, 750.000 l'any, perquè sabeu que transmeten malalties, alguns mosquits. Déu-n'hi-do, com us heu quedat? Però és que ara, mireu, us en recordeu d'aquells, s'ha oblidat dels ratpenats, sortien al principi. A quants us agraden els ratpenats? Mira, el meu fill té un peluig d'un ratpenat. Al principi no el volia, preferia l'osset de peluig. Ara ja l'estime perquè el taladro cada dia. Doncs mireu, el ratpenat és el nostre millor aliat, a banda de les orenetes i altres ocells insectívors. Tot el que vulgueu és un exemple que necessitem aquesta simbiosi amb els animals, perquè es mengen els nostres assassins. És molt simplificat, com us ho acabo de fer, perquè en realitat també són pol·linitzadors, per tant, ens donen aliments. El 90% dels aliments que mengem els podem menjar gràcies a que hi ha animals pol·linitzadors com els insectes. Allò que tampoc ens agrada gaire, no? Els insectes que molesten bastant. Ara us he preparat, a veure si aquest vídeo, és que hi ha 2 vídeos més, i ara em fa por, no sé si se sentiran. Esperem que sí. El següent vídeo. El d'abans era un animal simpàtic i tot i així, hi havia uns veïns que no el volien, no? Ara veurem aquest. Es tracta d'una, diguéssim que és un projecte de ciència ciutadana que van engegar uns biòlegs, experts en ratpenats, que quan va esclatar allò de la Covid, que ja ens queda tan lluny, i van començar a sortir notícies arreu del món que eren els culpables d'aquesta gran crisi mundial que va provocar la Covid, tot i que mai s'ha demostrat. De fet, ara comencen a sortir proves d'altres històries, però això no és el tema que ens toca avui. Doncs estaven tan preocupats que van començar un projecte de ciència ciutadana perquè la gent els ajudés a veure en quin estat estaven els ratpenats de Catalunya. I equilibren els hàbitats. Fins aquí hi arriben 2 investigadors. S'ha sentit, Som testimonis tots. Ratpenats bàsics per als ecosistemes, controlen plagues i equilibren els hàbitats. Fins aquí hi arriben 2 investigadors, però avui els acompanya una voluntària. Sobretot, Carme, és molt important no posar la canya molt endins, perquè si no ens posem nerviosos, ens fiquem en perill i llavors ja no se senten segurs, val? A més de tenir ulls repartits per tot el territori, el projecte amb voluntaris els ajuda a divulgar la importància del mamífer més desconegut i a fer una tasca de conscienciació. I més ara que el rebuig als ratpenats per creences humanes absurdes ha augmentat arran de teories no demostrades sobre l'origen de la pandèmia per Covid. Com més a prop seu estàs, més empàtic et tornes, més entens la seva naturalesa i el fet de ser un mamífer únic i canviar una mica la perspectiva, no? Que els ratpenats són negativament assenyalats, per tant, entre tots podem canviar això i, a més, ajudar a conservar-los i a conservar el seu entorn. Mentre els voluntaris col·loquen detectors d'ultrasons, els experts descobreixen en una cavitat un ratpenat de ferradura gros, un dels més amenaçats. Una càmera d'infrarrojos els ajudarà a veure si n'hi ha més quan surtin de nit a caçar i sense molestar-los. L'estudi ha descobert que la meitat de les 30 espècies que tenim a Catalunya està desapareixent i que només prosperen les que busquen hàbitats per viure més simples. Aquests resultats ens preocupen, sí, perquè el nostre entorn és el que s'està simplificant. Els ratpenats són un mirall del que està passant al nostre entorn i que cada vegada tinguem poblacions més simples ens indica això, no? Que estem perdent qualitat dels nostres hàbitats. Si no hi ha ratpenat d'aigua, és que el riu no està sa. Si no hi ha ratpenat de bosc, és que el bosc no està sa. Doncs el que hem d'aconseguir és que aquestes espècies segueixin estant on estan, o si no, tindrem un problema els humans. Els resultats de l'estudi aniran molt més enllà de protegir només els ratpenats, també els hàbitats. Hàbitats com aquest, especialment vulnerables i bàsics per a la nostra biodiversitat. Això en un moment en el que la biodiversitat, s'està perdent a passos agegantats. Cori Caler López, TV3, Parc Natural del Montseny. Hola. Heu vist que anava amb mascareta? I és que el vaig voler fer aquest vídeo en un moment en el que ens bombardejaven amb notícies negatives sobre els ratpenats. I fins i tot hi va haver països del món, aquí crec que no va passar, jo no me'n vaig assabentar, que entraven a les coves a matar-los a tots perquè pensaven que ens havien transmès la Covid. Això no s'ha demostrat mai. Però oi que us ha arribat la notícia que podia haver sigut, però en canvi que no s'ha demostrat mai no? És això. I és que ens tendim a separar de la natura. Aquella dada que deia abans, al final del vídeo, es va fer un estudi a Catalunya amb fons de la Generalitat
d'Acció Climàtica que descobria això. Això és a Catalunya, A Catalunya, que ens pensem que està tan bé, és que formem part d'aquesta humanitat global i globalitzada. Si seguim amb la següent, sabeu allò de... És que a mi no m'agraden les receptes, Què podem fer per combatre aquesta emergència ambiental? Jo podria posar això aquí, no? I en realitat és que és de lògica, no? Triar fins i tot a qui votem. És així. Es poden fer moltes més coses. Jo he sentit moltes vegades que nosaltres som petits, no som grans empreses, no som grans polítics de grans potències mundials, no tenim poder. Amics meus, no és veritat. I no només no és veritat, sinó que la història ens ho ha demostrat diverses vegades. Per exemple, si seguim, aquest tema, no sé si el coneixeu, van ser unes guerres que va haver, es van titular les guerres de l'aigua a Bolívia, Cochabamba, perquè es va intentar privatitzar l'aigua de manera escandalosa. Una empresa va voler anar allà, agafar l'aigua i vendre-la a uns preus que la gent normal no es podia permetre. La gent va sortir al carrer durant molt temps, crec que va durar molts anys aquesta història i fins i tot va morir gent en algunes d'aquestes manifestacions. Però no només van aconseguir que l'aigua fos pública i fos de tots, sinó que van fer que l'empresa hagués de marxar del país. I és una història que a mi em demostra que la força la tenim nosaltres. Qui tria els nostres? Nosaltres. Si mirem la següent diapositiva, això us sona, no? Fridays for Future, suposo, o Extinction Rebellion. Us diré que per mi aquests moviments van ser el moment d'inflexió de que jo com a periodista fes una peça pel Telenotícies sobre canvi climàtic o no. Abans d'això jo proposava coses de canvi climàtic al Telenotícies i em deien que què era això? Que si de cas al final del Telenotícies i que no em passés d'un minut. Van començar a haver aquestes manifestacions al carrer i la cosa va canviar radicalment. Molt radicalment. Per què? Perquè els joves van sortir a cridar que no ens n'estàvem adonant del que passava. Malauradament vam seguir sense adonar-nos-en i penso que encara no ens hem adonat del tot, o com a mínim això, seguim cometent els mateixos errors. Però mireu aquesta foto d'aquí, que és petitona, no es veu molt. Aquesta foto és d'una cimera del clima. Crec que és la de Madrid, sí, Tiempo de Actuar, la de Madrid, la del 2019, la COP25. Ells, fins i tot, van començar a tenir presència a les cimeres en les que hi van els grans governants de tot el món. Si posem crec que és l'última diapositiva, és un vídeo, no? Aquest vídeo l'he triat perquè, tot i que no tingui una estricta relació amb el canvi climàtic ni amb la crisi ambiental, és l'últim vídeo, per mi va ser com un motiu d'esperança. Això va passar fa unes setmanes. Va arribar una notícia a la redacció que ens va dir que hi havia unes xifres científiques que per un tema que quan jo era petita, la capa d'ozó, els que teniu la meva edat us sonarà, els més joves no ho sé, sí, no? Quan era molt petita era una causa perduda. Pensàvem que no s'hi podria fer res. És més, hi havia pànic autèntic perquè ens pensàvem que sortiríem al carrer i se'ns cremaria la pell als 5 minuts d'estar exposats al sol. I va arribar aquesta notícia no sé si fa un mes o així. A veure si la sentim bé. Va ser l'amenaça més temuda per la humanitat als anys 80. El forat de la capa d'ozó provoca que ens quedem sense protecció als raigs solars més perjudicials. Segons la NASA, si no s'hagués fet res per aturar-ho, el 2030 hi hauria 2 milions més de casos de càncer de pell l'any i les persones de pell més clara de l'hemisferi nord ja no podrien estar a l'aire lliure més de 10 minuts a l'estiu sense patir efectes nocius del sol. But also for our nutrition. So wheat, for example, it will also be damaged. I la bona notícia és que la capa d'ozó s'està tancant, tant que cap al 2040 estarà totalment recuperada a la major part del món i el 2066 a l'Antàrtida, segons l'ONU. El que ha aturat l'amenaça del forat a la capa d'ozó és el Protocol de Montreal, signat el 1987,
un pacte internacional per prohibir i eliminar de la producció d'aerosols i refrigerants el CFC, un producte químic que va suposar un descobriment del progrés de la vida moderna i una amenaça. Es va reaccionar ràpid quan els científics van descobrir que els CFC eren els responsables de destruir la capa d'ozó. Els paral·lelismes amb la crisi climàtica són evidents. Industry, the policy and also science, if they work together, they really can achieve something in the world and something for the environment. But for the climate issue, it's a little bit more difficulties because we have to replace all this fuel with solar power and other things, but it actually could guide the way. L'ONU fa una avaluació de seguiment científic del protocol de Mont-real cada 4 anys per garantir que es compleix i assegura que s'han eliminat el 99% de productes químics responsables del forat de la capa d'ozó. Hola, Xavi. Pobre, s'ha quedat allà petrificat. Per què em va agradar aquest vídeo precisament per avui? Doncs perquè sovint, i a mi sóc la primera que m'ha passat, ens mou la desesperança, una mica el no saber quin futur ens espera, sobretot als més joves. Suposo que alguns fins i tot heu patit allò que s'ha anomenat ansietat climàtica. I jo penso que això és una mostra que es pot fer, igual que Cochabamba, igual que els moviments Fridays. Aquesta és l'última diapositiva. Vaig demanar a un científic amic meu, que és expert en crisi climàtica, que ha format part també del panell intergovernamental dels científics que assessoren l'ONU en canvi climàtic, i en lloc de dir-me tot allò de consumir menys, fer-te d'una energètica que sigui una cooperativa, em va dir això, que perquè frenem aquesta crisi ambiental, aquesta crisi climàtica, aquesta emergència ambiental, el que havíem de ser és més empàtics. Això del mig, més cultura, és el que fa referència a vosaltres. En realitat és més sensibilització, més educació en aquest sentit. I després cooperar entre tots. L'individualisme evidentment no ens ajuda. Però em va agradar molt el principi, aquesta empatia que no és només cap als éssers humans que ens envolten, sinó cap a tots els éssers vius que ens envolten. Jo espero que us hagi aportat una mica, perquè aquest tema, us ho dic jo, no agrada, és així. Per Jordi, la gent passa per la taula de l'editorial Viena i ai, que xulo que té. Quan arriben al meu llibre fan així i se'n van, perquè no és agradable i és un dia de festa. I és un tema que a la gent no li agrada escoltar històries d'esperança o de gravetat o de perills imminents, de fet perills que ja estem patint. Però penso que espero haver-vos donat una llavoreta d'esperança i una mica d'idees per poder llaurar aquesta eina tan gran que ens ha d'ajudar a deixar de cometre els mateixos errors. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Moltes gràcies, Cori, per facilitar-nos totes aquestes dades, tot aquest coneixement, i per compartir amb nosaltres la força, l'energia, l'empatia i la perseverança davant de la idea de poder reconnectar-nos amb la natura. Moltes gràcies de veritat. Doncs ja veiem tots plegats que ens urgeix posar-nos a l'acció. Tenim molts reptes al davant i són urgents, els hem d'atacar. Creieu que des de l'escola i de l'institut podríem intentar fer alguna cosa? Sí, no? Per això estem aquí. Doncs, per continuar identificant quins són aquests reptes socials, tenim la sort de comptar amb més persones i entitats que ens acompanyen aquesta tarda. Algunes d'aquestes persones han estat molt amables i ens han explicat quines són les dades, quins són els reptes i com podem actuar des de les escoles i des dels instituts, a través d'unes càpsules de vídeo que tot seguit veurem. Endavant, vídeo.
Ja fa molts anys que sentim a parlar de la crisi climàtica, però anem a conèixer algunes dades més. Per exemple, en les últimes dècades, els gasos d'efecte hivernacle com el diòxid de carboni, el diòxid de nitrogen i el metà han augmentat a l'atmosfera en un 40%. No només això, sinó que milers de substàncies químiques amb propietats molt diverses són alliberades cada dia als diferents compartiments ambientals, a l'oceà, a l'atmosfera, als rius. Si parlem de plàstics, també sabem que el seu ús s'ha incrementat de forma exponencial des de la revolució industrial, fins al punt que l'any 2020 es van produir a Espanya 4,5 milions de tones de plàstics, dels quals un 60% es va poder reciclar, però un 40% va acabar als abocadors, i d'aquests una part va arribar als oceans. Johan Rockström, per donar més informació al problema de la crisi climàtica, va plantejar el 2009 un estudi en el que explicava o proposava els nous conflictes que posen en joc la salut del nostre planeta. Dins d'aquests n'hi hauria la pèrdua de la biodiversitat, l'augment de la temperatura del planeta, les alteracions del cicle del carboni o del nitrogen, i algunes d'aquestes les va poder quantificar, va poder donar les dades d'en quin punt estem, però d'altres són tan complexes com la contaminació química que encara no sabem en quin estat estem. I és que la contaminació química és l'alteració dels ecosistemes i del medi ambient amb compostos de propietats molt diferents i que venen de processos industrials, de casa nostra, de la roba, de les substàncies antiadherents, són a tot arreu i arriben al medi ambient per vies molt complexes. Aquestes substàncies químiques, a més, poden ser tòxiques pel medi ambient i pels humans, es poden transportar a llarga distància, duren molts anys un cop són alliberades al medi i, a més, es bioacumulen a la xarxa tròfica, de forma que van augmentant les seves concentracions fins a arribar als nivells de consumidors més alts, com per exemple els humans. I què vol dir que es transportin a llarga distància? Doncs que poden arribar fins a les àrees més remotes del nostre planeta, com ho seria, per exemple, l'Àrtic o l'Antàrtida. Per tant, estudiar l'Antàrtida és importantíssim, ja que és com una pàgina en blanc que ens explica la salut del nostre planeta. Estudiar l'Antàrtida ens dona informació perquè tota la contaminació que hi trobem no s'ha generat allà ni s'ha alliberat allà, sinó que arriba de les zones més poblades i urbanitzades del planeta. Per això és importantíssima aquesta tasca i que ens permet donar moltes més dades i molta més informació a l'estudi de Johan Rockström. I què podem fer nosaltres tenint tota aquesta informació? Doncs el primer que podem fer és detectar-ho. Sabem que tenim aquestes substàncies al nostre voltant, però on? A l'escola hi ha substàncies químiques perilloses? Anem a buscar-les, anem a detectar-les i anem a buscar alternatives més sostenibles. I una altra cosa que podem fer és anem a mirar, anem a quantificar quants plàstics genera la nostra escola, ja que també són una font de substàncies químiques perilloses. Tots aquests plàstics es poden substituir per alternatives més sostenibles, o no tots, però la gran majoria. Per tant, us proposo que ho busqueu, que ho detecteu i que busqueu formes de cuidar el nostre planeta i de ser més sostenibles entre tots. En aquest vídeo parlarem del repte dels conflictes armats i de la pau, perquè els conflictes armats són el desastre més greu causat per les persones. Actualment hi ha uns 30 conflictes armats al món, el 50% són a l'Àfrica i el 30% a l'Àsia, i a més d'aquests 30 conflictes armats que estan actualment oberts, hi ha prop de 100 situacions de tensió, que vol dir que encara no hi ha una situació de molta violència, però que si no es prenen les mesures adequades podrien arribar a ser un conflicte armat obert, no? O també es podrien prevenir, però s'han de prendre mesures. Les guerres no passen perquè sí, sovint hi ha unes causes que es repeteixen, no? Algunes d'aquestes causes són que hi ha grups de població que volen ser representats per si mateixos, no? Volen o la independència d'una regió d'un país o volen un govern diferent. No? Hi ha motius ideològics o polítics de dir volem enderrocar aquest govern i tenir un model diferent, o també raons econòmiques o territorials, de dir volem controlar aquesta zona on hi ha mines amb minerals molt preuats, on hi ha petroli, on hi ha gas, no? Perquè aquest territori és molt ric amb aquests recursos econòmics. Això és un tipus de causes, i també hi ha causes de les quals els països del nord són molt responsables, que tenen a veure amb la despesa d'armament.
Llavors, aquí el repte seria com podem fer per incidir en les causes dels conflictes armats perquè no n'hi hagi més. Tot i que sembla que tinguem els conflictes armats molt lluny i que hi hagi poc que podem fer al respecte, sí que hi ha algunes coses que podem fer. Una d'elles és mirar d'entendre les visions de les parts que estan en un conflicte, no? Entendre què és el que necessita cadascú, què és el que demana. Igual que en un conflicte a l'aula hem d'entendre les diferents parts, en un conflicte armat també. Una segona seria denunciar l'ús de la violència. La violència porta molt mal i molt continuat, no? Es prolonga, els efectes d'aquesta violència són molt llargs, fins i tot moltes dècades un cop acabat el conflicte armat, però és important que deixem clar que no ens agraden les guerres, que no ens agrada... i que els estats han de ser molt actius en acabar les guerres i en fer el possible perquè es resolguin els conflictes d'una altra manera. Una tercera via és tenint en compte com el nostre consum afecta els conflictes armats en altres països. Per exemple, sempre que renovem un telèfon mòbil, un ordinador, qualsevol producte que tingui un xip, això porta un mineral molt preuat que es diu coltan, que té a veure amb el conflicte armat a República Democràtica del Congo, on hi ha un conflicte armat des de fa 30 anys perquè no fem una explotació justa d'aquest recurs. Això fa que perpetuï la guerra. També quan estem consumint molt petroli, molt gas, sigui per escalfar-nos, pel transport, pel que sigui, també això està lligat a conflictes armats en altres països del món, actualment a Ucraïna, però a molts altres llocs. Lligat al consum, també hi ha la qüestió de la banca ètica, que garanteixen que no inverteixen en armes, també és una forma de desinvertir de la guerra. Aquestes són algunes propostes al que podeu investigar i el que podeu fer vosaltres mateixos per incidir en promoure la pau i reduir l'impacte dels conflictes armats. El segle XX, entre altres coses, s'ha caracteritzat per un gran creixement econòmic i ha acabat amb el que s'anomena la globalització. Aquesta ha sigut possible gràcies a un consum molt gran dels combustibles fòssils, és a dir, grans quantitats de matèria orgànica que fa milions d'anys van quedar enterrades on s'havia capturat l'energia provinent del sol. Aquests combustibles fòssils, que són el carbó, el petroli i el gas natural, actualment s'estan acabant i, malgrat en queden molts encara, cada vegada són de més difícil accés, o bé perquè estan submergits a sota terra o bé perquè estan al fons del mar. Accedir a aquests recursos cada vegada serà més difícil, ja per un tema econòmic i també per un tema tecnològic. I això és el que porta a aquesta famosa escassetat de recursos fòssils. A més, la combustió d'aquests recursos fòssils, especialment del petroli, és el que ha originat el famós escalfament global, ja que el CO2 és un gas d'efecte hivernacle. Ens trobem, per tant, davant d'una crisi energètica. Davant del repte que tenim, en el qual hem de transitar cap a un model d'obtenció, d'emmagatzematge i d'aprofitament de l'energia més just, més segur i més sostenible, ens podem fer moltes preguntes. Algunes preguntes tenen a veure simplement amb entendre què passa al nostre voltant, entendre, per exemple, d'on ve l'energia que jo aprofito quan endollo un electrodomèstic o d'on ve l'energia que faig servir per moure el meu cotxe o el transport públic en el que vaig. A més d'entendre què passa al nostre voltant, ens hem de preguntar què podem fer individualment per canviar la situació i també què podem fer a nivell col·lectiu, com podem organitzar-nos per canviar les coses. Finalment, hem de també pensar com podríem viure d'una forma diferent, fer servir la imaginació, la creativitat i la resiliència per pensar com serà el món d'aquí uns anys, a quins reptes ens haurem d'enfrontar i com podem des d'avui començar a fer els primers passos per fer la transformació necessària.
Aquests vídeos i molts d'altres els estem creant perquè creiem que són un bon llançament de projecte o una bona ajuda per fer un projecte des del centre. I, per tant, els tindreu disponibles a la pàgina web del CSIRE i des del canal del YouTube del CSIRE també. Donem un fort aplaudiment a les 3 persones que han tingut l'amabilitat de compartir el seu coneixement, la Núria Trilla, la Cecil Barbeito i el Víctor López. Moltes gràcies i a més els tenim per aquí aquesta tarda amb nosaltres. Com es troba la felicitat? És necessari formar part del sistema capitalista per tenir una vida plena? Podem ajudar els daltònics si inventem un nanorobot? No volem ser immortals, però com podem gaudir de la vida al màxim i morir de gran i no per una malaltia? Perquè ens podem sentir sols estant en companyia. Necessitem tenir pantalles a tot arreu on mirem? Per què ens atreuen? Podem viure en un món sense murs? Com aconseguir que l'energia no valgui diners perquè la faig jo mateix i tothom pugui tenir-ne? L'aigua es pot acabar? Perquè hi ha persones que viuen al carrer. Són genials. Aquestes preguntes, aquestes veus que hem estat sentint, de qui són? Surten. Voleu saber quines són aquestes cares que ens han fet aquestes preguntes? Potser que pugin ja amb nosaltres, no? Un fort aplaudiment a aquestes pugeu. nenes i nens, noies i nois. Endavant. Veniu per aquí, veniu. Hola. Hola. Com esteu? Bé. Com us dieu? Oriol. Nausica. Eric. Molt bé, doncs teniu la paraula. Nosaltres som els alumnes representants dels centres pilots del programa FATS. Estem molt contents de participar en aquest acte. Amb les nostres preguntes volem dir-vos que ens preguntem un munt de coses sobre nosaltres, sobre vosaltres i sobre el món. Us demanem que des de les escoles i instituts ens donen l'oportunitat de construir respostes. D'inventar, d'imaginar i crear coses útils mentre que aprenem. Us agraïm que ens hagueu escoltat i que ens ajudeu a imaginar mons possibles. Un fort aplaudiment. Us hem de dir que aquestes persones, aquests infants, aquests nois i noies han recollit totes les preguntes essencials, les bones preguntes que es fan en aquests centres educatius i les han volgut compartir amb nosaltres amb aquesta petita performance. Voleu dir alguna cosa més? Algú vol parlar? No? Doncs un fort aplaudiment, moltes gràcies per compartir les vostres idees genials i les vostres preguntes. Les recollim i les tindrem molt en compte en el programa FATS. Estic convençuda que també el conseller, la secretària, les persones que prenen decisions del Departament d'Educació també les tindran molt en compte. Moltes gràcies. Bé, doncs, totes aquestes preguntes ens condueixen a l'acció i és hora de passar a l'acció. És hora de passar a l'acció. Per tant, agafeu aquestes fulles que teníeu, mireu-les bé, a veure quin color us ha tocat, quina paraula té, perquè serà el codi a partir del qual ens dividirem totes aquestes persones que hem vingut i podem fer cadascú una activitat. Qui tingui la fulla de color marró anirà al darrere de totes les taules
que evidentment ara estan plenes de coses que heu hagut de deixar perquè no teníeu lloc. Us demanarem també que aneu a recollir les coses abans de poder-nos seure allà. En aquelles taules d'ideació, les fulles marrons tenen diferents paraules perquè a cada taula hi ha una paraula d'aquestes, d'acord? Busqueu la taula de la vostra paraula. Les fulles grogues, que digui eines, podran venir en aquesta part d'aquí on hi ha l'exposició de les eines que hem fet servir per dissenyar projectes en els centres. La groga, que diu preguntes, es col·loquen cap allí fora ja directament, on hi ha uns llibres penjats en aquella escala tan bonica i en allà podran generar preguntes com les que han fet l'alumnat. I finalment les fulles verdes són per anar al Faig Lab, que demanem que estan aquí fora, tot el passadís té tallers, podeu anar a veure, l'alumnat farà els tallers i les famílies ho poden anar a mirar. Ens trobem aquí d'aquí a 25 minuts. Només les persones adultes, els infants i els joves es quedaran fent els tallers maker aquí fora. Moltes gràcies.
Something about you makes me wonder the things that I should say. Something about I just wanna be like that. Bothers underneath like that. You know how I'm feeling inside. Something about I just wanna be like that. Bothers underneath like that. You know how I'm feeling inside. Something about something about you. I feel like I'm dangerous man. Something about you. I wanna do things that should I. Something about. I just wanna be like that. Bothers underneath like that. You know how I'm feeling inside. Something about. I just wanna be like that. Bothers underneath like that. You know how I'm feeling inside. Something about. Yeah, there's something about you, boy. Yeah, there's something about you, boy. Yeah, there's something about. Yeah, there's something about you, boy. Yeah, there's something about you, boy. Yeah, there's something about you. Gràcies.
Moltes gràcies! Moltíssimes gràcies, grup Rocking, una meravella. Un fort aplaudiment una altra vegada per tota aquesta energia, aquesta passió que li posen a tot el que toquen. I ara els de l'Institut Jaume Cabré també poden anar als tallers Maker, que us estan esperant, d'acord? Moltes gràcies per l'actuació, però ara també podeu disfrutar d'una altra manera. I ara amb l'objectiu de conèixer una miqueta més a fons què és el programa FAIG i posar-hi paraules a tot allò que hem viscut i que hem estat veient allà darrere la ideació, aquí fora, amb els tallers Maker, amb les preguntes, amb totes les eines de disseny dels projectes. Ara tenim a l'Elisabet Aznar, la directora de CECIRE, que ens explicarà el programa FAIG. Gràcies, Iris. Doncs sí, jo intentaré ser molt breu perquè se'ns ha fet una miqueta tard. Intentaré presentar-vos les idees essencials del FAIG en representació de tot l'equip. Som-hi. Quin és el propòsit del FAIG? El propòsit hem intentat que el respiréssiu al llarg de tota la tarda, compartir-lo amb vosaltres, i té a veure amb aquesta idea d'infants i joves com a persones claus per reimaginar el món. El nostre propòsit és apoderar i acompanyar els infants i els joves de l'alumnat perquè es construeixin amb i entre els altres i siguin capaces de donar resposta a aquests reptes socials actuals, a aquests desafiaments de futur dels quals parlava el Joan Cuevas, que encara no sabem ni quins seran. I de quina manera? Doncs des de ben petits, des de l'escola primària, des d'infantil, començant a imaginar, a inventar, a fabricar, conjuntament amb la tecnologia com a mitjà, alternatives reals per millorar la vida de les persones, començant per les del seu grup, per les de la seva escola, les de la seva ciutat, les del seu barri, les de casa seva. Protegir el planeta i reconnectar amb la natura. Tot això mentre van desenvolupant tot el seu potencial creatiu, que és molt gran, i la capacitat que tenen d'actuar pel bé comú, a mesura que van integrant aquest sentit crític envers la justícia global. Quins són els principis que ens inspiren? Doncs tenen molt a veure els principis amb el moviment Maker i amb el Do It Yourself. Aquests principis m'agrada dir que els hem compartit molt amb el Fab Lab Barcelona des de l'inici, des del naixement del projecte. El principi més important per nosaltres és entendre que l'educació, i n'estem parlant tota la tarda, és la clau, és la via per anar caminant cap a aquest bé comú, cap a aquesta justícia. Ens inspira molt la idea de crear entorns d'aprenentatge a través dels quals els infants, és el que dèiem i el que està passant aquí fora, són nadius digitals, tenen moltíssimes idees, tenen moltes preguntes, només cal que posem a l'abast aquests entorns d'aprenentatge perquè puguin anar buscant aquestes solucions innovadores i creatives als problemes reals del dia a dia utilitzant la tecnologia com a mitjà, puguent materialitzar ràpidament aquestes idees a través de la fabricació digital i que no ens quedem amb la maqueta o amb el diorama, sinó que allò que creïn realment tingui una utilitat i un impacte en les seves comunitats. Ens inspirem també en les comunitats maker, formades per persones que aprenen a viure amb molt menys, que creen tot allò que necessiten, que comparteixen tot el que aprenen quan ho creen, també l'error, i que estan fortament compromeses amb la seva comunitat i amb el planeta. En definitiva, ens inspira la possibilitat de recordar qui som com a persones, com éssers vius, ens ho deia la Cori, qui som, d'on venim i tornar a connectar amb la nostra essència. I quin és el posicionament educatiu? Doncs l'objectiu principal del FAIG és impulsar l'aprenentatge amb sentit en els centres educatius. Entenem per aprenentatge amb sentit aquest aprenentatge que és rellevant, perquè connecta amb la vida dels aprenents i amb la possibilitat d'actuar per respondre a aquests problemes del món real, autèntics. És d'aquesta manera quan esdevé un aprenentatge perdurable i transferible a altres situacions i contextos. Des del CECIRE vam tenir la necessitat d'identificar i de representar com enteníem l'aprenentatge amb sentit amb una eina que fos dinàmica
És el tetraedre de l'aprenentatge amb sentit, representa la força indivisible de 4 grans preguntes o 4 dimensions clau que a nosaltres ens sembla que ajuden a entendre què és l'aprenentatge amb sentit i què hem de tenir en compte a l'hora de dissenyar aquestes experiències d'aprenentatge amb sentit a l'aula. Les 4 preguntes són el per a què, és el propòsit del que estem parlant durant tota la tarda, el per què aprenem amb sentit i té molt a veure amb aquesta dimensió socioemocional, de trobar el sentit personal amb allò que estem aprenent mentre desenvolupem les nostres capacitats i els nostres talents, perquè aleshores és quan ens impliquem al màxim. El com aprenem amb sentit no pot ser d'una altra manera que aplicant metodologies diverses, metodologies actives, a través de les quals l'alumnat pugui fer, pensar, sentir, comunicar i pugui ser conscient del seu propi procés d'aprenentatge i autorregular-se. I l'última, però no menys important, seria el què. Què necessitem aprendre quan aprenem amb sentit? I té a veure amb la mobilització de tots aquells sabers dels diferents àmbits, de les diferents disciplines, per poder mirar el món amb diferents ulleres, per poder entendre la realitat de forma complexa amb totes les seves dimensions i que l'alumnat pugui desenvolupar les seves competències necessàries precisament per poder prendre decisions i actuar de forma conseqüent. I com aterrem l'aprenentatge amb sentit a l'aula? Doncs nosaltres pensem que l'aprenentatge per projectes, ho deia la Núria, ens ho diu la UNESCO en el seu últim informe, l'aprenentatge per projectes és una oportunitat per poder aprendre amb sentit. Precisament perquè sorgeix i posa el focus en aquestes preguntes, com les que ens llançaven aquests infants i joves aquesta tarda, preguntes essencials, bones preguntes que ens interpel·len, que ens afecten, que ens condueixen a processos d'investigació continuats i que ens condueixen a la construcció d'aquestes respostes col·lectives i a la creació d'aquestes solucions, mentre creixem com a persones i mentre ens anem construint com a habitants del món amb aquesta mirada cap a la justícia global, amb aquesta idea d'impactar pel bé comú. Entenem l'aprenentatge per projectes, no ens hem inventat res, com una perspectiva educativa que té molt a veure amb aquest aprenentatge profund, amb aquest aprenentatge significatiu, fonamentat en la teoria constructivista de l'aprenentatge significatiu d'Husserl i de totes les pedagogies actives. Per tant, quan dic que no ens hem inventat res, només cal recuperar tot això, que tenim un llegat brutal a nivell pedagògic i només necessitem trobar temps en les escoles, en els instituts per poder reflexionar i fonamentar el que fem i per què ho fem. El que sí que tenim clar és que l'aprenentatge per projectes ens condueix a canviar aquestes maneres de fer, aquestes maneres de ser a l'aula i realment posar l'alumne en el centre. Vull dir que nosaltres, amb totes aquestes eines que heu pogut veure aquí, conceptuals i de disseny, de projectes, hem begut molt i ens hem inspirat molt a través de tota la gran feina que s'ha fet des de la xarxa Competències Bàsiques, des de fa molts anys s'està treballant en el treball per projectes, també des del grup de la perspectiva educativa dels projectes de treball de la UB i també hem anat a buscar experiències reeixides a nivell internacional, com són les escoles públiques de High-Tech High de Califòrnia a San Diego. Una mica amb aquesta mirada essencial del que serien els fonaments i les arrels d'aquest FAIG, aniria a concretar una miqueta més en què consisteix el programa, que començarà a partir del curs vinent. El programa FAIG és un programa intensiu. Com heu pogut veure, té 3 potes, té 3 eixos d'innovació molt ambiciosos, però que alhora ens omplen d'esperança i creiem que podem fer-ho, amb vosaltres plegades. El primer eix és aprofundir i consolidar l'aprenentatge per projectes com a cultura de centre. El segon és vincular aquests projectes amb aquests reptes, amb aquests desafiaments dels que parlàvem aquesta tarda, perquè esdevinguin projectes d'aprenentatge amb sentit, amb aquest propòsit de fons. I l'últim és integrar el maker i la fabricació digital amb totes les seves possibilitats creatives en aquests projectes de manera que aquestes solucions innovadores i creatives tinguin un impacte molt més real i molt més autèntic en les comunitats educatives i en les comunitats socials que envolten els centres. Destinataris, doncs els destinataris serien 150 centres educatius, escoles, instituts escola, públics. La durada seria amb 2 itineraris en funció de la intensitat de la innovació. Hi hauria un primer itinerari amb 75 centres que tindrien 3 fases, 3 cursos, més un curs d'acompanyament a la consolidació
I el segon itinerari seria un itinerari amb una miqueta més espaiat, amb una mica menys d'intensitat, amb 4 cursos, 4 fases i un d'acompanyament a la consolidació. Què ofereix el FAIG? Quins serveis i quins recursos? Doncs oferim un paquet de guiatge que té a veure amb aquest acompanyament, perquè és evident que ha de poder personalitzar, cada centre ha de poder personalitzar el FAIG en funció del seu moment, de la seva situació pedagògica de partida, en funció dels seus objectius. Formació pedagògica, també amb les tècniques FAIG, i formadores dels centres pilot amb els que estem treballant, els diem guies. Capacitació tecnològica, amb l'ajuda del Fab Lab Barcelona, d'altres proveïdors externs amb els que estem treballant d'arreu de Catalunya, amb aquesta mirada maker, amb aquesta mirada educativa del que seria la tecnologia, i la dinamització en xarxa del FAIG, perquè per nosaltres és molt important aquest aprenentatge entre iguals, entre centres. També impulsem, ja ho estem parlant amb algunes de vosaltres que ens acompanyeu avui aquí, aliances i acords de col·laboració amb entitats, amb universitats, amb persones capdavanteres com la Cecil, com el Víctor, com la Núria, en la recerca i compromeses amb el bé comú, amb 2 objectius, que ens ajudin a identificar quins són aquests reptes, quins són aquests desafiaments, que ens emportin aquestes dades, aquests reptes, que ens els clarifiquin d'alguna manera i que també ens ajudin, ens donin suport en els centres educatius per impulsar i per enriquir aquests projectes d'aprenentatge amb sentit amb l'alumnat. Aprenentatge en xarxa, com us deia, és molt important per nosaltres i té molt a veure amb aquesta essència maker, poder compartir, poder aprendre absolutament de tot allò que estem creant en els centres al voltant d'aquest programa. En un primer moment estem treballant i treballarem molt per la comunitat local FAIG. La nostra idea és que hi hagin centres pròxims que es puguin visitar, que puguin compartir, que puguin crear i puguin anar creixent aquests ecosistemes d'innovació FAIG. I també anar dinamitzant aquesta xarxa de 150 centres a través de compartir els projectes amb una plataforma, de fer jornades, de fer fires de projectes. Per cert, hi haurà una fira de projectes a finals de maig a Olot per mostrar els primers projectes que ja s'estan generant en aquests centres. I també oferim el que heu vist aquí exposat, que les nostres companyes ho han explicat molt bé, una caixa d'eines formada per eines conceptuals a partir d'aquesta fonamentació teòrica del que seria l'aprenentatge per projectes, però sobretot eines útils per dissenyar projectes en els centres per poder reflexionar sobre quins són aquells elements essencials que hi ha darrere d'un projecte d'aprenentatge amb sentit. I per últim, l'Espai FAIG Lab. Aquest programa va acompanyat d'una dotació d'equipaments per la fabricació digital perquè cada centre de forma personalitzada pugui crear el seu espai o espais FAIG Lab i està format una mica per tots aquests grans blocs d'equipament, impressores escàner 3D, tall i gravat làser, plòter de tall, tot el que heu pogut veure aquí fora o ho podreu veure després. Eines i materials, aula digital, producció audiovisual, brodadora digital i electrònica i robòtica. I què implica el FAIG? Doncs implica molta il·lusió per endavant. Implica designar un equip motor de 5 persones en els centres. Amb aquestes persones amb les que farem sobretot la formació pedagògica i la formació tecnològica i seran les encarregades de formar els claustres, de formar els equips docents implicats en el programa, fer aquesta transferència dels aprenentatges i garantir que es transfereixen a l'aula aquests aprenentatges. També hi hauria aquest compromís de crear acords de col·laboració amb aquestes entitats, amb aquests agents que nosaltres facilitaríem i treballaríem amb ells per realment poder enriquir aquests projectes d'aprenentatge amb sentit i abordar tots aquests reptes socials. La creació del FAIG Lab, amb aquesta idea d'anar obrint aquest FAIG Lab a la comunitat i a l'entorn per poder optimitzar aquests recursos, ens sembla molt important aquesta idea. Desenvolupar, realitzar projectes d'aprenentatge amb sentit amb l'alumnat des del primer curs, anirem aprenent i no hi ha bons projectes o mals projectes, sinó que anem evolucionant i anem reflexionant sobre com podem fer-los millor. I aquesta planificació i avaluació anual a través de les PGAs, de les programacions generals anuals i de les memòries dels centres. Com formar part del FAIG? Doncs mireu, hi haurà una convocatòria pública, la resolució està en tràmit, esperem que surti a finals del mes, a mitjans finals
del mes de... M'agrada que veig que esteu fent moltes fotos, això vol dir que hi ha molta gent interessada en la convocatòria pública. No sortirà dintre del que és la resolució de la convocatòria unificada de programes d'innovació, perquè el FAIG és un programa experimental, com sabeu, que va acompanyat d'aquesta dotació i que, a més, té aquests 3 eixos d'innovació. Per tant, serà una resolució única de programa experimental FAIG, sortirà al portal de centres, ja farem difusió i des del departament també es farà molta difusió, des de l'ICSTEC, des de tots els canals que tenim. El termini de presentació de sol·licitud serà de 20 dies després de la publicació de la resolució i la tramesa de la sol·licitud l'hem treballat perquè sigui el més fàcil possible, perquè us doni la menys feina possible i la documentació la podreu lliurar per balisa. Però totes aquestes informacions i concrecions no us preocupeu perquè una vegada surti la resolució, es publiqui la resolució, farem una crida oberta, farem una trobada de Zoom il·limitada de totes les persones que s'hi vulguin connectar per presentar de forma més detallada la resolució, donar-vos informacions més concretes sobre el que implica, perquè segurament se us estan generant un munt de preguntes que ara no podríem respondre, som gairebé 500 o més de 500 persones, i per això farem aquesta reunió per aclarir totes aquelles preguntes i tot allò que necessiteu. Farem aquesta crida i us arribarà a través de tots els canals, també del departament, dels territoris, dels coordinadors de serveis territorials, dels CRPs, o sigui, no patiu perquè us arribarà aquesta convocatòria pels centres que estigueu interessades. I res, dir-vos que estem a la vostra disposició pel que necessiteu en el correu del CSIRE, que anireu trobant cada vegada més informació. És un projecte en construcció i anireu trobant cada vegada més informació a la pàgina web. I fins aquí han arribat les idees una mica essencials del programa FAIG. Espero haver-me explicat bé. I moltes gràcies. I ara, Iris, quan vulguis. Bé, doncs, una vegada presentades totes les idees del FAIG, o almenys les més bàsiques que us podem explicar avui, és hora que el senyor Cambrai ens pugui fer el tancament de l'acte. Gràcies. Gràcies a tu. Bé, bon vespre. Jo vinc aquí a felicitar-vos i a donar-vos les gràcies. Per tant, felicitats als alumnes de quart d'ESO, del Jaume Cabré de Terrassa, per la música que han compartit amb nosaltres. Felicitats al CSIRE, felicitats al FabLab, Elisabet, Iris, a tots els alumnes i als centres que heu participat amb Imaginem el món, que ens heu ajudat, que ens heu fet preguntes. No sé si era el Wagensberg que deia que el mèrit i el repte no està amb les respostes, sinó en fer-se les preguntes adequades. I és una mica això el que avui, i també s'hi referia l'Elisabet amb aquests interrogants, el com, el què, el per què i el per a què. Felicitats també a la conferenciant, a la Cori Calero, i als vídeos, les intervencions de la Núria Trilla, Víctor López i Cecil Barbero. Bé, és evident que estem en un present i un futur digital. És evident. És evident, però alhora la tecnologia, contràriament al que ens podria semblar, ens reclama més humanisme que mai. Ens reclama mirar-nos més que mai i ens reclama, si em permeteu, també tocar-nos més que mai. La tecnologia al servei de les persones, la tecnologia al servei del bé comú. De fet, podria dir allò tòpic, no? Estem davant d'una oportunitat, que és la tecnologia. Però és que en el món canviant que vivim, la tecnologia no és només una oportunitat, és que no podem triar, és que és una necessitat. I per tant, o ens adaptem o ens adaptem. I com ens hem d'adaptar? Doncs transformant. I permeteu-me que aquí també faci un símil amb el que estem fent des del Departament d'Educació, que és transformar el sistema educatiu català. I quan tu transformes, i quan tu prens decisions pensant en l'alumnat i fas canvis, de vegades no són fàcils i de vegades no són ràpids. Però no ens queda una altra opció també al sistema educatiu català que no sigui transformar-nos. Perquè no podem tenir la mateixa escola que fa 10 anys. No la podem tenir, no perquè fa 10 anys o fa 15 anys ho féssim malament, en absolut, sinó perquè el que fèiem fa 10 anys o fa 15 anys, que ho fèiem molt bé, no serveix ara. En el món canviant que estem vivint, no serveix ara. I ho hem de fer, i també ha sortit, permeteu-me, amb la veu de l'alumnat.
Quan vaig arribar, encara no fa 2 anys, a vegades penso que fa molt temps i a vegades poc temps, perquè passen coses molt ràpides, però encara no fa 2 anys, de fet. Una de les coses que vaig veure, que vam veure el nou equip del Departament d'Educació, 70% dones, perquè són 70% mestres dones, el que vam fer va ser crear una direcció general d'alumnat. Precisament per crear una cultura dins del departament, precisament per anar avançant, teníem una direcció general de professorat, teníem una direcció general de centres públics, una direcció general de centres concertats, el que us pugueu imaginar, el que ja sabeu, l'estructura del departament, però li havíem de donar veu a l'alumnat. I al Departament d'Educació, amb 5.400 centres educatius, o ho estructures o ho estructures. Perquè si no les coses soles no surten. La transformació del sistema educatiu no passarà sola. Passa prenent decisions i estructurant. I per tant vam crear una estructura que el que està fent és anar avançant i anar acompanyant també aquesta transformació amb la visió, amb la mirada de l'alumnat. Estem, deia, en un context global i canviant, un context global i canviant que el que fa és plantejar-nos no només què cal aprendre, sinó sobretot com cal aprendre-ho. I per tant, el programa FAIG que avui compartim és una oportunitat per crear aquests entorns d'aprenentatge amb sentit. És una oportunitat per innovar, és una oportunitat per transformar d'acord amb els nous currículums també. Vaig acabant. Gràcies per ser avui aquí, gairebé 500 persones, perquè que sigueu avui aquí vol dir moltes coses. Que sigueu avui aquí vol dir que us sumeu a la transformació. Que sigueu avui aquí vol dir que compartiu el que sabeu amb els altres. Que sigueu avui aquí vol dir que esteu disposats i que us agrada aprendre. Que us agrada allò tan maco, allò que m'agrada tant compartir a vegades, que és fer les coses avui una mica millor del que les fèiem ahir. Ningú n'és ensenyat, tots hem d'aprendre. I es tracta d'intentar fer les coses cada dia una mica millor. Que sigueu avui aquí vol dir que us interessa, us importa i estimeu el vostre alumnat. Voleu alumnat més creatiu, voleu alumnat més curiós, que aprengui dels errors, que aprengui dels reptes, que aprengui, si em permeteu, també des de l'emoció, des del sentir les coses que fa. De fet, la neurociència ha demostrat que s'aprèn molt més significativament quan ho fas amb passió, amb emoció, amb ganes, amb il·lusió i agradant el que fas. Hi ha una cita que m'ha vingut al cap mentre us escoltava i que és una de les meves cites preferides i que comparteixo amb vosaltres i que no és gaire nova, és de fa 500 anys abans de Crist. Un tal Confuci, fa 500 anys abans de Crist, va dir allò de «m'ho van explicar i ho vaig oblidar. Ho vaig veure i ho vaig entendre. Ho vaig fer i ho vaig aprendre». I això és el que vol fer el programa FAIG. També posar l'accent en aquest aprenentatge significatiu. Gràcies, orgull del sistema educatiu català, felicitats per aquests tallers makers que hem pogut veure, felicitats per la molt bona feina que es fa des dels centres educatius del país, felicitats pels molts bons projectes educatius de centres que existeixen. I als centres que no siguin tan bons projectes educatius o que tinguin marge de millora, els acompanyarem a fer-ho. Perquè no ens queda una altra opció. No volem una altra opció i per això tenim un programa com FAIG que hi creiem i apostem, passem de 35 centres a 150. De 35 centres a 150. I ho fem perquè ens creiem empoderar el lideratge des dels centres educatius. Tal com deia la secretària de Transformació Educativa, el director general, no ho podem fer tot alhora, però sí ho hem de fer plegats. Heu de ser partíceps, com no pot ser d'una altra manera, d'aquesta transformació. Gràcies pel vostre compromís. Confiança. Confiança que estem avançant amb la bona direcció. Perseverança, encara que de vegades no sigui fàcil. Tot ens recau a l'escola, és veritat. Hi ha dies, hi ha setmanes complicades, però és que el que feu és molt important. De fet, el que feu és del més important que es pot fer en aquesta vida, dedicar-se a l'educació. No deixeu mai de somiar, si em permeteu, no deixem mai de somiar per l'escola del 2030, per avançar amb la direcció, per tenir a Catalunya de les millors escoles del món. Com sortia projectat, no deixeu mai d'imaginar mons possibles. Gràcies. No tot està per fer, però sí tot és possible. Que sigueu molt felices i feliços. Gràcies.
Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Moltes gràcies a tots per haver vingut. I ara és el moment que aquesta fulla no l'hauríem d'haver perdut, perquè en aquesta fulla hi havia una pregunta que ens deia «I ara què faig?». Doncs aquí ara heu de contestar. A veure què poseu. Alguna cosa que us vingui al cap, alguna cosa que us hagi remogut durant aquesta tarda, que esperem que us hagi arribat l'essència faig. I aquesta fulla del faig la podeu anar a deixar vosaltres mateixos en aquell arbre que estava allà al mig, ple de fulles, i a canvi us tenim preparat un petit detall que el que pretén és plantar una llavor en els vostres centres, a les vostres famílies, als vostres pobles, perquè el que us donem és una llavor, no és sabó, no és un carmel, d'acord? T'ho dic que us sembla, perquè és molt bonic. Llavors, doncs, quan acabem tot això, aneu amb aquesta fulla i la pengeu en allà, d'acord? I per últim, i no menys important, sí, David, quan vulguis, volem agrair a moltes persones, volem donar les gràcies a la paciència, amb els problemes tècnics que hem tingut, a l'aforament desmesurat, però estem molt contentes en aquest sentit. Agraïm moltíssim l'esforç, jo no puc deixar d'agrair moltíssim l'esforç, la il·lusió, el compromís de les persones que formen part de l'equip del CSIRE i vull demanar que pugin aquí amb nosaltres perquè darrere de tot això i del programa FAIG hi són totes elles i hi ha moltíssima il·lusió, moltíssim compromís i moltíssima vocació de servei públic. Que vinguin cap aquí el David, l'Anna Mestre, la Victòria, l'Anna Panisello, el Víctor, la Lucía, l'Eva, la Sandra... No sé si em deixo algú. Moltes gràcies, equip, per fer-ho possible. A la Clara també, que pugi. Ho tinc tot apuntat per no deixar-me ningú, perquè són molts els agraïments que volem fer. Moltes gràcies a la Clara Lapeira, que vingui aquí amb nosaltres per tot el suport que ens ha donat, perquè tota aquesta moguda sortís bé també. Per tot el suport també del Fab Lab Barcelona, que com deia hem compartit la visió del programa des del primer moment i ens donen moltíssim suport. Gràcies, Guillem, Santi, Júlia, Xavi, que també esteu per aquí. Gràcies a Robolot, al City Lab, que també ens han ajudat a muntar alguns d'aquests tallers i a portar totes aquestes màquines, aquests equipaments. Gràcies una vegada més als equips directius, als equips motor, a les guies dels centres pilots. Sense vosaltres tot això no seria possible i us demanem que les que us vingui de gust vingueu també aquí a dalt de l'escenari amb nosaltres. Un fort aplaudiment. Vinga! Vinga, va! A veure qui puja. Àngela també està aquí. Gràcies també a les autores de les càpsules de vídeo i a totes les entitats amb les quals estem treballant per fer front a aquests reptes i a aquests desafiaments que ens ocupen. Gràcies, Joan Cuevas, per somiar, per mirar en gran i donar-nos l'oportunitat d'impulsar el FAIG des del CSIRE. Gràcies, conseller, secretària, caps del departament per fer possible aquest projecte i tot el que hi ha darrere d'aquest programa que no us ho podeu ni imaginar. Per últim, agrair també el gran suport de la directora d'Art, l'Aina Aguiluz, que no ha pogut ser aquí, però segur que ens està veient, l'equip de la Minimèdia i l'equip de la Fabra i de Creació, que ens han acollit com si fos casa nostra, que organitzar tot això ha estat possible perquè realment hem pogut personalitzar l'espai com hem pogut i com hem volgut i per fer que tot sortís bé aquesta tarda, tot i que hi ha hagut algun problema tècnic degut a la gran aforament que teníem. Fins aquí. Gràcies per totes i tots els que vulgueu formar part de la comunitat FAIG. Estem aquí pel que necessiteu, tenim moltíssima il·lusió i ens deixarem tot el que tenim i més perquè això us sigui útil i sigui útil per transformar el sistema educatiu. Moltes gràcies. Fins aviat. Ja està.